Dissabte passat, la meva xiqueta guanya el partit de pilota valenciana de la comunitat. Mare meva, que bé! El meu xiquet, per fi, ha tret excel·lent en matemàtiques. Fetges on hem arribat? El nostre antic institut, quins records! Passejant, passejant, mira on hem arribat. Vaja! Isabela! Tres! Com estàs? Molt bé, quant de temps, i vosaltres? Mira, que m'he eixit a pegar una volteta i a xerrar un poquet. Mira, ja s'hi hem anat a parar les tres. Recordeu, el primer dia i les vivències i tant, de tot el curs? El primer curs va ser emocionant. Se'm posa la pell i mira. Mira, mi també. Bon dia, criatures. Sou primer H, veritat? Sí. Val, acompanyeu-me. Puxeu per ací, per favor. Xics, veniu ací. Bon dia, xics i xiques. Soc la directora i la vostra professora d'Educació Física. Per a mi, els exàmens més importants són l'educació en valors, el respecte i la tolerància. Per a, que sapigueu que jo vull que sigueu treballadors i treballadores. No vull que ningú que no faci res. Pots tirar el xiclet, per favor? Sí, gràcies. Després del pati us toca classe a mi, veritat? Sí, sí. Val, però després es veig. Adeu. Buà, xiques. Aquest estiu he conegut a un xic que m'ha caigut superbé. Es diu Mateo. Bueno, tampoc serà per a tant. Que deu tindre ell que no tinga jo. Però com és? Xics, com vos ha anat aquest estiu? Buà, xiques, aquest estiu he conegut a una xica que m'ha caigut genial. Es diu Ainhoa. Però com és? És intel·ligent. És amable. És graciosa. És ballador. És extrovertida. És... entretingut. I entretinguda. És la perfecció. És la perfecció. Hola, xics i xiques. Ja s'hem conegut abans. Com avui és el primer dia de classe, no farem ninguna activitat intensa. Parlarem de com funciona tot. Vaig per material i ara torne, val? Val. Adeu. Adiós. Hola, Ainhoa. Hola, Mateo. Però què fas parlant tan més moniato? Què va, si és moníssim. A mi em parla genial. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que no. Que sí. Que calleu ja. Anem a fer-nos fotos. Jo també. Però, haveu vist el que han fet? No ha passat res, a sols m'ha saludat. Però que sí que ha passat. No has vist que jo m'ha agafat Ainhoa del braç perquè no poguera parlar amb tu? Que no te dones compte? A més, ha tret el mòbil. No és que ho haig tret, és que no el pot dur. Que fort me pareix, tia. Ja veus. Superbé, vivint aventures amb el meu iaio Pep. He jugat a les cartes, m'ha ensenyat a pescar i fins i tot m'ha ensenyat per on es posa el sol i per on és. I això com és? Antigament s'orientàvem amb el vent del sol. És una passada. Ai, doncs l'he conegut a una xica que... Ja ho has dit 30 vegades! Hola, sóc Anna, la vostra tutora i professora de matemàtiques. Les mates són molt interessants, sobretot quan els entens, i jo estic ací per ajudar-vos a entendre-les. Si, a més, hi ha qualsevol problema, no dudeu en contar-me. Vinga, que comença el curs. Benvinguts a l'IES de Diana.
¿Per què arribeu tan tard? Ui, estava en el bany. Bé, està bé per avui, però no ho feu més. Avui començarem amb l'extracció. Tu ets Ainhoa, no? Sí. I tu? Jo soc Mateo. Bé, vosaltres dos, a la pissarra. Anem a veure què recordeu. Per què em sento així? T'has assabentat de l'excursió del divendres? Sí, quina il·lusió! Ai, che! Ja és l'hora del pati. Llum, he vist el que has fet. I ja és hora de fer una mediació i parlar amb els pares. Que guai, les primeres classes. Sí. Aneu cap a la següent que vaig acordar-me les sabates. Vale. Mireu això. Eres una burra. Ah! Oh no, la diré. Què està passant així? A direcció les dos. Però si he no... dit que a direcció les dos. Tu on vas? Ajuda a levantar-se. Hauré de parlar amb les vostres famílies. Me les pagaràs. Anem. Pase, per favor. Hola, carinyet. Bon dia, què ha passat? Bon dia. Hi ha un assumpte amb la teva filla. Creiem que hi ha un problema que li fan bullying. Com? La meua xiqueta, però com que pot ser? Candela, què ha passat? Conta'ns. Anàvem cap a la següent classe i els meus amics han seguit mentre jo m'acordava les sabates. I Llum i el seu grupet ha vingut per darrere i Llum m'ha espentat i he caigut a terra. Ui, ha passat això, però alguna vegada més t'ha fet algo? Bé, normalment em mira mal, es riu de mi mentre es corregisc els deures i ho faig mal, i en mates me tira boles de pilotes de paper. Val, ha sigut molt valenta de contactar-nos. Ja te podrem ajudar. Ja te pots anar. Gràcies. Adéu. Adéu. Tu com has vist tot això? Creus que hi ha que posar algun càstig? La meua xiqueta ja ha sofrit molt i ara em vingues a això, jo vull que poses un part i una expulsió. Ara mateix. A veure, has de tindre clar que les coses no se solucionen expulsant ni res per això, es solucionen parlant. Parlaré ara amb la família de Llum i ja veurem el que farem, val? Val, adeu, però no vull que patisca. Tranquil·la. Hola, ¿quién es? Bon dia, senyor Ramil. Es cride de l'institut i és l'Eliana. Bon dia, què ha passat? Hem observat a la teua filla i està tingut un comportament inadequat. Què ha passat? Últimament està molt escarpa en mi. Per favor, em puc expressar en castellà? Soc argentí i porto de poc de temps així. Estic aprenent valencià però no el controlo encara massa bé. Clar que sí. Vora, hem observat a Jun està comportant-se injustament amb una companya. Llum, a quién? ¿Qué ha hecho? No entiendo nada. Últimament està intimidant, insultant i, sobretot, agredint a una xiqueta. Llum antes era una niña encantadora hasta que su madre falleció. Vale, gracias por avisarme. Adiós. Val. Adeu. Passeu. Bon dia. Bon dia. Bon dia.
Bé, com tants coneguem, anem al gra. He vist que hi ha alguns problemes entre vosaltres i vull solucionar-lo d'alguna manera pacífica. Anem a fer algunes preguntes i arribar a un acord. Candela, què està passant? A veure, és que jo no em tracta bé i jo no li he fet res i comença a insultar-me, però és que ara ja m'ha pegat. Llum, per què saps la necessitat de fer això? Perquè sí. Això és inútil. Llum, necessiteu veure què passa en el vostre cap per arribar a una solució. Dona, no passa res. Quan sabem què li passa pel cap, arribarem a una solució. Tranquil·la. Gràcies. Tutora, on es portes? Per què fem aquesta excursió? Aquesta activitat és per ensenyar-vos com orientar-vos sense el telèfon. Els antepassats ens han deixat la rosa dels vents i és molt important saber cap on anar i no anar perduts per la vida. Ostres, el meu iaio Pep m'ensenyà el que era la rosa dels vents i jo que pensava que aquestes històries eren de gent major i resulta que aquesta informació eixirà a l'examen. I tant, la saviesa dels grans és el tresor més preuat per als joves d'ara. Espero que us agradi aquesta excursió sobre l'orientació espacial. Sí, així també podrem observar com va la relació entre llum i candela. Anem. Ai, mare, què fas per ací? Hola, pues bé, com a presidenta de l'Associació de Famílies del Centre, m'han demanat que vinguera a recolzar l'activitat. Ai, mareta, tu sempre cuidant-me. Vaja, podria haver vingut la mare de llum, que mai l'he vista. És veritat, jo tampoc. Pareu ja, no veu que no tinc mare? Ho sentim moltíssim. No ho sabien. ¿Estáis en la pizarra? ¿Eso es bueno o es un...? Inventado. Hacer una... Oh, qué estético. Lo entiendo todo. Estén grabando, claqueta. Chicos, tenemos que